L'acte de l'ANC formava part de la campanya d'estiu Activa't per la República Catalana. La campanya consta de 6 eixos, els que es considera que són els principals greuges de l'Estat contra Catalunya. Un d'ells se'n gira entorn al concepte de pobresa energètica, i és que l'ANC denuncia que la impugnació del Tribunal Constitucional sobre una decisió del Parlament que pretenia pal·liar aquest problema pot posar en perill el benestar de milers de catalans. Sí, l'acte d'avui, en primer lloc, també és per defensar la sobirania del Parlament de Catalunya, però també per denunciar no una cosa injusta, sinó inhumana, com és tombar lleis que volen protegir a la gent que té pocs recursos. El Parlament de Catalunya fa una llei per la pobresa energètica i el Constitucional, seguint ordres del govern postfranquista, llavors els tomba. I llavors nosaltres volem denunciar que estem en contra d'aquestes actituds que no porten només que a l'enfrontament i a la lluita de classes. Es va fer una encesa massiva d'espelmes grogues formant un cercle i al seu peu, amb espelmes vermelles, s'hi podia llegir el lema Pobresa energètica. L'acte va comptar amb la presència de Pep Cruanyes, coordinador de la Comissió per a la Dignitat, que feia incís en com els embats de l'Estat contra l'autonomia afecten el dia a dia de les persones. Tota aquesta gent que seran aquí en aquest acte, el que se'ls pretén explicar és de quina manera la destrucció de l'autonomia, diguem, de la suspensió constant de les lleis, afecta la nostra vida quotidiana i afecta, podríem dir, a la qualitat democràtica d'aquesta societat. La lluita contra la pobresa energètica és un dels eixos de la campanya de l'ANC d'aquest estiu, una campanya que culminarà amb les mobilitzacions de l'11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya. En aquest sentit, Liz Castro, membre del secretariat de l'Assemblea, ho recordava. Doncs al llarg de l'estiu estem fent diferents campanyes per intentar respondre al que estem fent entre la de pobresa energètica, la dels refugiats, la de la sanitat pública, per donar a entendre què és el que volem i com ho veiem. I clar, tot això porta a l'11 de setembre en què reivindiquem el nostre desig de triar el nostre propi futur i decidir el nostre futur. La mobilització va congregar centenars de persones que seguien atentament els parlaments, sobretot des de la nova graderia de la Riba.